Hola a tots i benvinguts a una nova classe de Biologia. Avui tractarem el tema 11, que correspon a l'expressió del missatge genètic. Era l'últim tema del bloc 3. En aquest tema de l'expressió del missatge genètic estudiarem dos processos vitals per al funcionament de la cèl·lula, que són la replicació, és a dir, la duplicació de l'ADN, i la síntesi de proteïnes, com la cèl·lula crea les seves proteïnes. La síntesi de proteïnes veurem que està formada per dos processos diferents. El primer, la transcripció, que succeeix al nucli, i el segon, la traducció, que es dona al citoplasma. Molt bé. Aquesta replicació és un procés mitjançant el qual la cèl·lula duplica la seva informació genètica. Per què la cèl·lula duplica la seva informació genètica? Doncs perquè es divideix. Recordeu, vam estudiar el cicle cel·lular i en aquest cicle cel·lular trobàvem una fase, que era la interfase, i dintre de la interfase una altra que es deia la fase de síntesi, la fase S. En aquesta fase de síntesi, comentàvem, la cèl·lula duplicava la seva informació genètica, perquè si volia tenir dues filles, aquelles filles havien de rebre tota la informació genètica necessària. Si la mare no duplicava l'ADN, les cèl·lules filles no tindrien aquest ADN sencer, complet. Per tant, què fa la cèl·lula abans de dividir-se per la meitat? Duplica l'ADN. Doncs aquest procés de duplicació d'ADN es coneix amb el nom de replicació. I el primer que heu de conèixer de la replicació és que és semiconservativa. I semiconservativa implica que les dues còpies que sorgeixen, els dos ADNs nous que sorgeixen, tenen els dos una part antiga, és a dir, una part de l'ADN original, aquí ens el pinten en blau, i una part d'ADN nou i una còpia, que és aquesta que està en color vermell. És a dir, cap de les dues cèl·lules filla rebrà tot l'ADN que tenia la mare, sinó que una de les cadenes sí que serà de la mare, però l'altra cadena que rebran, la còpia, serà justament aquesta duplicació, aquesta còpia que s'haurà fet durant la replicació. Per això ens ho pinten de dos colors. Això és el que significa que l'ADN, que la replicació de l'ADN sigui semiconservativa. Molt bé, com es fa aquesta replicació? Doncs en aquesta replicació hi participen molts enzims diferents. Ja vam dir que els enzims eren un tipus de molècules, unes proteïnes, que s'encarregaven de fer moltes funcions diferents a l'interior de la cèl·lula. Doncs aquesta replicació estarà organitzada, la realitzaran l'activitat de diversos enzims diferents. Quin és el primer enzim que participa? La topoisomerasa. Veurem que la topoisomerasa és un enzim que es col·loca a sobre de l'ADN. I l'ADN com el tenim? El tenim recargolat. Per tant, abans de poder-lo llegir necessitem desenrotllar-lo. I aquest desenrotllament me'l fa la topoisomerasa, un enzim que s'hi col·loca i que ens desembolica, ens desenrotlla aquest ADN. Darrere de la topoisomerasa ve aquest enzim d'aquí, la helicasa. I quin és el paper de la helicasa? Trencar els ponts d'hidrogen. Aquells ponts d'hidrogen que ens unien les dues cadenes, és a dir, que es feien entre les bases nitrogenades dels diferents nucleòtids, doncs aquesta helicasa em trenca aquests ponts d'hidrogen. I si em trenca els ponts d'hidrogen, què passa? Que se me separen. Se'm separen els nucleòtids i, per tant, se'm separen les cadenes. I ara aquestes cadenes ja són accessibles. Ja són accessibles per qui? Doncs per un nou enzim que es diu ADN polimerasa. Estudiarem diverses polimerases diferents que les teniu al llibre, aquí em referiré només com a ADN polimerasa. Doncs aquesta ADN polimerasa què fa? Polímers, com diu el seu nom, d'ADN. Aquesta ADN polimerasa sap llegir només des de l'extrem 3' cap al 5' i només sap sintetitzar del 5 cap al 3. Sintetitzar què significa? Doncs que es col·loca en aquesta cadena d'aquí i llegeix. Hi ha una A, i què fa ella? Afegeix una T, fa una nova cadena i afegeix una T. Que llegeix una C? Doncs afegeix una G. Que llegeix una altra A? Una altra T. I així va fent, va copiant la cadena d'ADN, va afegint nucleòtids complementaris a aquesta cadena que teniu de color blau fosc. Aquesta seria una de les cadenes. L'ADN polimerasa, aquesta cadena la fa tota seguida, perquè ja hem dit que sap llegir de 3 a 5 i sintetitzar de 5 a 3. En canvi, l'altra cadena no la sap fer tan fàcilment. L'altra cadena, com que no sap llegir de 5 cap a 3, l'haurà de fer amb ajuda. I amb ajuda d'aquí, aquí no ens apareix però fa amb ajuda de la ARN primasa.
La ARN primasa és un enzim que sap afegir una seqüència que en anglès es diu primer. Aquí li posem el nom de cebador. Aquest primer serà una seqüència d'ARN, hem dit ARN primasa. És aquest que ens col·loquen amb un altre color. ARN primasa. L'ARN primasa sí que sap llegir en aquest sentit d'aquí. Afegeix un fragment i se'n va. Aleshores l'ADN polimerasa ja sap llegir. Aleshores l'ADN polimerasa ja pot sintetitzar. Però no haurà començat si la primer, si l'ARN primasa no li posa aquest cebador, no li posa aquest primer. Això implicarà que aquesta nova cadena tingui fragments d'ADN i d'ARN, el que coneixem com a fragments d'Okazaki, els d'ADN i primers o cebadors, els d'ARN. Per tant, els haurem de retirar. Un cop s'ha fet tot això, arriba l'ARN primasa, posa el primer, arriba la polimerasa i fa la seva seqüència, arribarà una altra polimerasa, una polimerasa que sap treure'm el primer i posar els nucleòtids que corresponguin d'ADN. És a dir, vindrà una polimerasa i em traurà aquest fragment d'aquí i el següent, perquè això succeeix moltes vegades a la cèl·lula. D'acord? I un cop ja ha passat aquesta ADN polimerasa que sap treure els primers, passarà una última polimerasa que el que farà serà revisar, igual que nosaltres revisem abans d'entregar l'examen, doncs aquesta polimerasa llegirà tot el que han posat les altres polimerases. Revisarà que totes les A's vagin amb totes les T's i que totes les C's vagin amb totes les G's. Si veu que hi ha algun error, treu el nucleòtid i posa el nucleòtid correcte. L'última part d'aquesta reaplicació serà, per tant, la revisió de la còpia. Molt bé. Anem ara a la síntesi de proteïnes, que era l'altre procés que es feia a la cèl·lula i que també és superimportant. Com es fa la síntesi de proteïnes? Doncs recordeu, tota la informació per la síntesi de proteïnes es troba aquí dintre, a dintre del nucli, en el nostre ADN. L'ADN és una seqüència de nucleòtids i aquests nucleòtids estan organitzats formant gens. Els gens tenen moltes funcions, però jo sempre us dic, la definició més important i que heu de recordar és que un gen és la informació per la síntesi d'una proteïna. Un gen, una proteïna. Si se'ns modifica el gen, se'ns modifica la proteïna. Avui veurem per què. Molt bé. Aquest gen, per tant, hem dit que és una seqüència de nucleòtids. Fixeu-vos, la nostra cèl·lula, en aquest cas, necessita fer una proteïna concreta, la que sigui. On va buscar la informació? Al nucli. Aquest nucli, que jo l'anomeno moltes vegades com una biblioteca, és una biblioteca amb molts gens diferents, amb molts llibres diferents. Doncs la cèl·lula va a aquesta biblioteca i comença a obrir llibres per buscar la informació, per buscar aquell gen concret, per aquella proteïna concreta. Un cop la troba, fixeu-vos, seria aquest gen d'aquí, la cèl·lula diu, d'acord, ja sé fer la proteïna, m'ho agafo i m'ho emporto al citoplasma, que és on tinc les eines per fer proteïnes, per sintetitzar la proteïna. Problema, que l'ADN no pot sortir del nucli, que està prohibit treure llibres de la biblioteca. Com que no podem treure llibres d'aquesta biblioteca, no podem treure l'ADN del nucli. El que sí que ens deixen fer són còpies. Podem fer una còpia d'aquella pàgina que m'interessa, podem fer una còpia d'aquell fragment d'ADN que jo vull, del meu gen, i aleshores sí treure'l del nucli i endur-me'l al citoplasma cap als ribosomes. Per tant, una primera fase d'aquesta síntesi de proteïnes, us he dit abans que succeïa al nucli, que és just aquesta fase en què la cèl·lula fa aquesta fotocòpia. Aquest procés es coneix amb el nom de transcripció i en el procés de transcripció la cèl·lula copia el fragment d'ADN a un fragment d'ARN. Punt número 1 important. Durant la transcripció la cèl·lula copia el gen, però el copia a un fragment d'ARN, ho fa una ARN polimerasa.
Aquest fragment d'ARN, aquesta fotocòpia, no poseu fotocòpia a l'examen, si us plau, aquesta còpia d'ARN l'anomenarem ARN missatger. És aquest ARN missatger que tenim aquí, aquesta M d'aquí, significa missatger. Aquest ARN missatger ja pot sortir del nucli. I on va parar? Els ribosomes. Els ribosomes, vam estudiar, eren els orgànuls, encarregats de la síntesi de proteïnes. Estan formats els ribosomes d'una subunitat gran i una subunitat petita. Doncs aquesta subunitat gran es col·loca amb la subunitat petita al voltant d'aquest ARN missatger i el comença a llegir. Com llegeix l'ARN missatger, el ribosoma? Llegeix els nucleòtids de 3 en 3. Fixeu-vos, aquí tenim 3 nucleòtids subratllats i ens diu això d'aquí és un codó. El que coneixem com a triplets de nucleòtids també l'anomenem codó. Cada codó, cada 3 nucleòtids, tenim un aminoàcid determinat. Sí? Cada 3 nucleòtids, un aminoàcid determinat. Vàries combinacions ens donaran el mateix aminoàcid, però igualment cada codó ens determinarà un aminoàcid determinat. Això és molt important. Això és el que coneixem com a codi genètic. Aquest codi genètic us el donaran a l'examen si us posen un exercici d'aquest tipus i el podeu trobar a internet molt fàcilment. És una taula de 3 entrades que el que ens diu és quin codó correspon a cada aminoàcid. Vosaltres només haureu de buscar el codó de l'ARN missatger, molt important, el codó de l'ARN missatger, i veure a quin aminoàcid li correspon aquell codó. Per exemple, buscaríem GUA, a quin aminoàcid correspon. D'acord? Molt bé. Doncs el ribosoma llegeix aquest ARN missatger, de 3 en 3. I un cop llegeix aquest codó, el que succeeix és que ve cap a aquest ribosoma un ARNT, un ARN de transferència. Jo dic que són els nostres missatgers. Ens porten, són els nostres taxistes, ens porten l'aminoàcid aquest que diem corresponent a aquest codó. Són uns ARNs que tenen una seqüència, que és aquesta d'aquí, que encaixa perfectament amb el codó. S'anomena anticodó. Aquesta seqüència CAU, fixeu-vos que encaixa perfectament amb GUA. Doncs aquest ARN de transferència vindrà, es col·locarà aquí i encaixarà perfectament. Un cop encaixi, deixarà anar aquest aminoàcid que porta enganxat. Aquest aminoàcid que nosaltres trobarem en aquell codi genètic que us estava comentant. Doncs l'ARN de transferència vindrà, es col·locarà i alliberarà el seu aminoàcid. En aquest moment, el ribosoma passarà a llegir el codó següent, els 3 nucleòtids següents, i vindrà un altre ARN de transferència que encaixi amb aquell codó i que ens porti el seu aminoàcid. I així el ribosoma anirà llegint fins que es trobi amb un codó de parada, amb un codó de stop. En el codi genètic també teniu aquest codó de stop. Quan ja s'ha acabat aquesta síntesi de proteïnes, de fet aquesta síntesi del polipèptid, perquè aquí el que es formarà és un polipèptid, aquesta proteïna s'acaba de plegar, anirà a l'aparell de Golgi i tot el procés que ja coneixem. Perfecte? Molt bé. Només comentar-vos que us he posat una sèrie de vídeos que també teniu penjats al Moodle que expliquen molt bé aquest procés amb animació. Són aquest d'aquí que ens parla de la replicació de l'ADN, fixeu-vos que ens explica tot pas per pas, passa que no ens surten tots els enzims que nosaltres hem comentat, i també tindrem un altre vídeo que ens permet veure la síntesi de proteïnes. Fixeu-vos com arriba aquest ARN de transferència, ens va col·locant els aminoàcids, etc. Ho veieu? Aquest era el nostre ribosoma que està llegint aquest ARN missatger, arriba a la subunitat petita del ribosoma, arriba a la subunitat gran i va llegint aquests 3 nucleòtids. Aquest és l'ARN de transferència que ens porta un aminoàcid. Llegirem el següent, arriba un ribosoma, arriba un ARN de transferència, col·loca el seu aminoàcid i també marxa. I així es va formant aquest polipèptid, aquesta cadena d'aminoàcids. Molt bé, nois, doncs això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.